aquests quadres me vaig inspirar en les grafies japoneses, que són línies molt severes però amb molta expressivitat. Jo es comencia a fer-ho, però, claro, jo no m'eixia aixina. M'eixien unes línies que no me diuen res. Aleshores, en la meva forma de fer, es comencia a ficar color i a cosir-los. Aleshores me doné compte que el que m'eixia eren uns paisatges no realistes, molt imaginaris, en flors que no existeixen, per supost, una sèrie de colorins que me recordava una peça de música. És algo que bueno, al final li vaig treure i li trac molt de partit perquè me sent molt bé. És una abstracció de la natura. És com quan veus la terra en primavera que ressorgeix i mires la terra i veus que està tot plena de floretes i de ratlles i coses. Pues és algo així.